Ens hem colat d'alguna manera entre bastidors perquè encara no han arribat a la plaça i hem vist els últims assajos. Este és Ximo. Bona vesprada, Ximo. Hola, bona vesprada. És un dels tornejants que avui li ha tocat fer doblete, podríem dir d'alguna manera, fer torn doble. Així és. Tenim un company que, pobre, s'ha ficat malalt, porta 2 dies amb calentura i, bueno, des d'ací que te millores, David. I, clar, fins a última hora ell volia ballar, però no ha pogut. Jo t'he vist ahir, t'he escoltat com estaves donant-li algunes ordres al teu grup que està ací darrere. Conta-nos una miqueta aquestes últimes pinzellades. Què vos digueu? Com vos animeu? Sí, no, ahir el que estàvem donant eren les xicotetes ordres als botargues. Els botargues són la gent que ens dona... Estos menuts, veritat? Correcte. Els xavals que ens donen les vares. Nosaltres som cavallers de la Mare de Déu i, per tant, com a cavallers, no podem agachar-nos a per una vara quan es cau. I són els botargues els que ens la tenen que donar. Aleshores, s'estaven donant unes xicotetes pinzellades de com tenien que manejar-se per la professora. Físicament estàvem dient que és dur, veritat? Perquè necessites unes condicions físiques per a suportar el ritme. Sí, durant l'any és que dura una xicoteta forma física i a part nosaltres des de mitjan d'agost comencem a assajar i aquesta professó és la més llarga, que dura al voltant d'unes 7 hores i nosaltres som l'únic ball que no fem un canvi. Hi ha gent que en la capella canvien, hi ha balls i van, hi ha un relleu, nosaltres no. Tornejant que comença, tornejant que acaba la professó. I per tant, clar, el nostre ball, el vegeu, és ritme, votant contínuament. Ara ja sentim aquests aplaudiments que trenquen molt aquest silenci, no? Molt colpidor d'este ball, molt característic. Així és, nosaltres, i més en tots els balls quan acabes, el toc és sec del timbal i en el moment en què acabes tot el poble es volca amb tu en un aplaudiment gran que te reconforta i t'ajuda a acabar. I quant a la vestimenta, no sé si me pots contar alguna anècdota, alguna cosa... No, el que som, com vegeu, crida l'atenció, però el que simbolitza la vestimenta és una armadura. El cavallers de la Verge és una armadura amb el casc, la careta per a protegir-se, platejat com a tal, i el ball, com el vegeu, sempre és un torneig entre cavallers, en honor a la dama, que és la Mare de Déu. Moltes gràcies, Ximo. Anem a guardar silenci, anem a veure els teus companys com estan dansant en estos moments en directe. Que bonic, la primera execució dels tornejants que hem vist així. I aquest tambor que hem sentit, que com han dit este matí... Tambor del francès? El tambor del francès guanyat en els Algemesies francesos en 1811. Se va quedar així, encara està el tambor i és el tambor... Este és. Té també la seva història. Com abans comentaves, aquesta censura en el ball de les llauraores, també està aquesta història del tambor del francès dins d'este ball dels tornejants. Un dels més bonics, dels més característics també d'estes festes, com diu Julio. I anem a veure la fuga, anem a veure-la i sentir-la. ¿Qué?
Motius del directe, estem pràcticament encara a mitjan processó, encara tardarà molt de temps en eixir la Mare de Déu de la Basílica, però en aquests moments tindrem que tallar per donar pas. Sí, queden encara uns minuts, donarem pas a l'informatiu, la segona edició de Notícies 9, i nosaltres sí que es deixarem... hem de recordar, per tant, que esta dansa dels tornejants s'obre el que és la part religiosa de la processó. Està dins de la part religiosa, però encara no s'ha incorporat. Mirem esta lluita entre dos guerrers que realment a mi és un dels moments que més m'agrada. Té molta força. Anem a discutir d'aquest enfrontament entre dos guerrers.